Quan arriba la tardor, la majoria d'arbres caducifolis perden la fulla i la vistositat que llueixen durant l'estiu. Aquesta és una de les raons per la qual molts ajuntaments opten per plantar tarongers en els carrers de pobles i ciutats. El taronger amarg, la varietat més estesa, experimenta la floració cap al mes d'abril, quan desprèn un agradable perfum. Quan arriba la tardor, la taronja cau de la branca, sovint es fa malbé pels carrers i acaba en el contenidor. Tot i que dels fruits caiguts algú en pot fer melmelada amarga, aquestes taronges de ciutat poden contenir alguns contaminants. A Terrassa i, de fet, a totes les ciutats que tenen tarongers a l'espai públic, sempre es fa servir la varietat de Citrus aurantium, que és un cítric que és conegut popularment com el taronger amarg, que sí que es pot fer servir per fer marmelades, per descomptat, no? La marmelada de taronja amargana es fa amb aquesta varietat concreta d'arbre. Tens sempre la fulla verda, no hi ha gaires arbres que tinguin la fulla persistent. L'altre és que té una mida, diguem, molt continguda i, per tant, és un arbre molt indicat per espais petits, perquè és estrets. La gràcia que tenen els tarongers és que fan olor a les flors quan floreixen, aquesta olor tan agradable a llesamí, aquesta olor tan melosa, i després poc, però també l'olor de la pròpia escorça de la pell quan es toca, doncs la té. Els tarongers urbans poden arribar als 7 metres d'alçada en una mitjana de vida al voltant dels 100 anys. Les fulles tenen propietats medicinals com a sedants i estomacals. De les flors se'n pot fer perfum. A Terrassa hi ha censats 115 tarongers amargs, repartits entre una quinzena de carrers. Uns 20 són a la plaça del Vapor Gran, 16 a la plaça de la Creu Gran i 14 al carrer Sant Celoni, entre els espais on més tarongers s'hi han plantat.